Diamo ora il benvenuto a Oriol Comasicoma, autore ed esperto di giochi da tavolo, di strada e online, direttore del Festival DAU Barcelona e della fiera Jugar pa' Jugar di Granollers, nonché coordinatore di Barcelona Yuga, piattaforma di riflessione e azione sul gioco come fenomeno culturale e sociale. Oriol Comasicoma ci parlerà proprio di questa realtà, formata da volontari e professionisti del mondo del gioco, fra cui editori, aziende per il tempo libero, autori ed illustratori, club, negozi, scuole, centri civici, il cui principale obiettivo è quello di inserire il gioco nella vita quotidiana della città di Barcellona. Barcellona Juga, tradotto Barcellona Gioca, è un progetto incluso nel Barcellona Lab, spazio di relazione fra le comunità creative della città di Barcellona e promosso dall'amministrazione della città. Lasciamo ora la parola a Oriol Comas i Coma. Grazie. Bon dia, bé, intentarem fer-ho també com la Imara. Parlem de Barcelona Juga i aquest titular té dos sentits. Un, que a Barcelona estan passant moltes coses. La Imma n'ha explicat unes quantes, després hi tornarem. I també que ara a Barcelona hi ha un grup de gent que s'ha conjurat perquè Barcelona jugui més. Barcelona Juga ha la volontà di trasformare una grande città come Barcellona in una grande città, però più felice e più libera attraverso il gioco. Bé, per tant, parlarem d'aquestes tres coses, el joc a Barcelona, parlarem del Festival DAU Barcelona i parlarem de la plataforma Barcelona Juga. Ok, adesso Oriol parlerà quindi del gioco a Barcellona, del Festival DAU Barcellona e Barcellona Gioca. A Barcelona hi ha molta gent que juga i no tenim cap estudi que ens expliqui què és tot això. Potser algun dia l'administració, les universitats, que és qui ho han de fer, han d'explicar-nos quanta gent juga i a què juga. A Barcellona non c'è ancora un censimento su quante persone giocano, forse l'università o qualche o comune andrà a farà un censimento su questo, però è sicuro che ci sono tantissime persone che giocano a Barcellona. A Barcelona, com a tot arreu, juguem al carrer, juguem a les escoles, juguem a les biblioteques, juguem a jocs de taula, a jocs de cartes, a jocs d'atzar, juguem a jocs de diners que no ens interessen gens, juguem a videojocs, però el que ens interessa ara més a nosaltres és parlar dels jocs de relació social, dels jocs que juguem nosaltres més. A Barcellona, come ovunque, si gioca a giochi da tavolo, a giochi di carte, giochi tradizionali, giochi di abilità e tiro, anche videogiochi e giochi d'azzardo. Però quello di cui parlerà Oriola oggi sono i giochi di relazioni sociali, i primi. Bé, juguem a tot arreu, però tots sabem la nostra experiència, si mirem el nostre entorn més proper, és que no juguem tant com creiem tots nosaltres que hauríem de jugar. Tots si mirem a la família, al nostre entorn social més proper, si al nostre entorn professional, veurem que no es juga prou. A Barcellona si gioca quindi in casa, al bar, in strada, centro sociale, nelle biblioteche, nelle scuole e anche nei negozi di gioco. Per sort, a Barcelona han passat dues coses que podran fer canviar aquesta situació. Parlaré de dues coses que han passat moltes. Ara la Imma us explicava moltes coses que han passat, en què ella ha participat, ella ha creat, ella ha dirigit, i a més d'aquestes dues coses ha passat que hi ha molts editors de jocs que no hi havia, ha passat que la premsa, els mitjans de comunicació es comencen a fixar en el joc, i això és una cosa molt, molt recent, que hi ha passat que tot el talent, tota la creativitat que hi ha a Barcelona i a Catalunya al voltant del joc cada cop té més vies de sortida. Per fortuna però a Barcellona in questi ultimi anni sono arrivate due cose che vogliono cambiare la situazione e come ha detto anche Imma prima ci sono state fatte tantissime altre cose, festival, con tema centrale il gioco. Aquestes dues coses són el Festival DAU Barcelona i la plataforma Barcelona Juga. El Festival DAU Barcelona està organitzat per
per l'Ajuntament de Barcelona. Allora, queste due cose sono DAU Barcellona, il festival di gioco organizzato dal Comune di Barcellona, e l'altra è la piattaforma Barcellona Gioca, di riflessione e di azione intorno al gioco. El Festival DAU Barcelona està organitzat pels serveis de cultura de l'Ajuntament de Barcelona. Ho repeteixo, està totalment organitzat per l'Ajuntament de Barcelona i, igual com el Tocatí a Verona, en què hi ha una gran participació del Comune de Verona, a Barcelona el festival està, repeteixo per segona vegada, organitzat íntegrament per l'Ajuntament, és a dir, és l'Ajuntament de Barcelona que creu que el joc és un element important perquè els ciutadans i ciutadanes de Barcelona siguin més feliços. Il Festival DAU Barcellona è organizzato interamente dall'Istituto della Cultura del Comune di Barcellona e, come anche qui al Tocatì, una grande parte dell'organizzazione è quella fatta dal Comune di Verona. Anche a Barcellona è il comune che organizza il festival. Els tres eixos del Festival DAU Barcelona és que és un festival que es dirigeix a les famílies, no als jugadors. Hi ha molts festivals de jocs que el seu públic són jugadors. El Festival DAU és un festival dedicat exclusivament per famílies. El segon gran eix és que és un festival sobre la creativitat. A diferència del que veiem aquí, dels jocs tradicionals, jocs populars, que precisament són populars, és a dir, no hi ha un nom reconegut darrere a causa de la seva llarga tradició i de que no tenim prou documentació, el joc de taula i molts altres tipus de joc existeixen perquè hi ha una persona darrere que l'ha creat. Per això el Festival de Barcelona també els hi està dedicat. Fem un gran esforç de posar en primer lloc la creativitat. I en tercer lloc, el Festival de Barcelona, i dir-ho aquí, ho hem de dir amb la boca molt petita, és un festival que no es tanca amb les parets d'un edifici, sinó que és un festival amb voluntat d'estendre's per la ciutat. Repeteixo, dit aquí amb la boca molt petita, perquè Tocatí és el gran festival de joc al carrer. Il DAU Barcellona ha tre pilastri fondamentali. Innanzitutto si rivolge alle famiglie, esclusivamente alle famiglie della città, e in secondo luogo si basa sulla creatività, importantissima per questo festival, ossia quindi sugli autori dei giochi, chi crea i giochi, e come ultimo punto è un festival di città, non è quindi chiuso tra le mura di un edificio o di case, ma si svolge nella strada, nel centro città, come lo è anche il Festival Tocatì qui a Verona. Molt ràpid, els números de la tercera edició al desembre de l'any passat: 14.000 assistents, 6.000 metres quadrats, 27 editors, 3 grans autors, i per primera vegada el repartiment del catàleg amb un gran diari de la ciutat, que va permetre fer un catàleg d'un festival de jocs amb una edició de 130.000 exemplars. Qui potete vedere dei dati della terza edizione del DAU Barcellona: 14.100 volontari, 6.000 metri quadrati, 27 editori catalani e spagnoli, 3 autori di gioco di livello mondiale e 130.000 copie vendute del catalogo del festival tramite il periodico. Bé, acabo amb el Festival DAU Barcelona. Us convido al proper festival. Aquest any, la quarta edició, serà 12 i 13 de desembre, com sempre a l'edifici on l'hem fet fins ara, però també al Born i també al Canòdrom, un nou equipament de l'Ajuntament, i també a moltes places de la ciutat. Per tant, esteu tots convidats, us hi esperem el mes de desembre. Vi aspettano nel mese di dicembre, nei giorni 12 e 13 a Barcellona, per la prossima edizione, la quarta edizione del Festival DAU Barcellona. Bé, passem a Barcelona, a Barcelona Juga. Barcelona Juga és una plataforma independent formada per professionals del món del joc, de tot tipus, i està dintre d'una plataforma de l'Ajuntament de Barcelona una altra vegada, que es diu Barcelona Lab, que és un espai per afavorir la creativitat ciutadana en relació a la ciència, l'art i la tecnologia. Barcelona Gioca è una piattaforma del gioco a Barcellona, una piattaforma di riflessione e di intervento sul gioco. È una piattaforma di cui fanno parte degli esperti indipendenti.
Esta persona jove està formada per una seixantena de persones, realment de manera intermitent, perquè és una plataforma feta per professionals, però encara no professional, però hi ha des d'autors fins a empreses que treballen en el món de la infància, passant per bars de jocs, per clubs de jugadors, per editors, per professors d'universitat, etc. Barcellona Gioca è una piattaforma fatta di professionisti, ma è una piattaforma non ancora professionale, ed è uno strumento della città di Barcellona per incentivare l'innovazione della città attraverso arti, scienze e tecnologia. Come ho detto qui, è composto da una sessantina di professionisti, autori, editori, accademici, insegnanti, giornalisti, specializzati, negozi, bar, aziende, dedicate tutte quante all'infanzia. Barcelona Juga té un objectiu, i a mi m'agrada dir que no és un objectiu, és una obsessió. Volem que els ciutadans i ciutadanes de Barcelona juguin més. Volem posar el joc a la vida quotidiana, a la vida de cada dia de la ciutat de Barcelona. Barcelona Gioca è un obiettivo, un'ossessione, quello che il gioco formi parte della vita quotidiana di Barcellona, che la città venga quindi conosciuta anche per essere una città che gioca. Barcelona Juga té tres eixos de treball: intervenció pública, instruments de relació a la xarxa i, sobretot, presència del joc a les escoles. Ha tre aree di lavoro, l'intervento, l'intervento pubblico con i mezzi di comunicazione, gli strumenti di relazioni in rete sul gioco in città e, la cosa più importante, la presenza del gioco nelle scuole. Intervenció pública per què? Doncs perquè el joc, encara que abans he dit que el joc comença a entrar en els mitjans de comunicació, hi entra poc i de vegades de manera esbiaixada. Per què passa això? Doncs podríem dir que de la mateixa manera que molts periodistes de cultura llegeixen poesia i per això la poesia està a les pàgines dels diaris, em temo que pocs periodistes juguen. Per tant, per ells el joc és poder una activitat que coneixen poc. O us proposo un acudit que és que el joc on va? Esports, com els escacs, cultura, societat? Raramente il gioco appare nei media di comunicazione, ma perché? Forse perché i giornalisti non giocano o perché pensano che il gioco non sia qualcosa di così culturale come i libri, le poesie, il teatro, le arti, o forse perché non sanno se parlarne a riguardo alla cultura, degli sport o della società o alla società. Per això, una de les primeres coses que hem fet Barcelona Juga amb aquest any i poc que portem treballant, no ens ho havíem parlat amb la Imma, però també hem fet un decàleg, i hem intentat resumir en 10 punts què és per nosaltres el joc, amb l'objectiu de cada un d'aquests punts fer-lo córrer tant com sigui possible. Ed è per questo che hanno scritto il decalogo del gioco di Barcellona, che può riassumere in 10 punti tutto quello che pensano e che credono che il gioco possa offrire alla città di Barcellona. El joc és cultura. Ara, pels que sou de parla catalana, fareu una mica de curs d'italià, perquè aquí estan només el decàleg en italià. El joc és cultura. La gent que juguem ens agrada dir que jugar és de les coses que es poden fer en el món de la cultura, l'única en la qual l'espectador és el protagonista. Quan llegeixes una novel·la, et pots emocionar amb el protagonista, pots plorar amb ell inclús, però en un joc tu ets el protagonista. Si tu no ets el protagonista, no hi ha joc. En canvi, la novel·la la pots llegir amb tota la... amb tot, et pots separar tant com vulguis. Per això el joc és cultura. Il gioco è cultura. È cultura perché la persona che gioca fa parte del gioco ed è lui quindi il protagonista. Ed è quindi importante interpretare il gioco come un'opera umana di trasmissione della conoscenza e come uno strumento per poter interpretare il mondo anche attraverso il gioco. El joc és criteri, el joc és prendre decisions. Quan juguem prenem decisions contínuament. I ara ho hem de dir, això és gratis. A la vida fem el mateix, però cada decisió que prenem, després passen coses, immediatament després passen coses. En el joc no. Per tant, saber que quan juguem prenem decisions i
el que passa en el curt espai del joc és bo o dolent, és un bon laboratori per la vida. I repeteixo, gratis. Il gioco è decisione, è giudizio, perché quando giochiamo prendiamo delle decisioni e prendere le decisioni nel gioco è quindi importante perché dopo possiamo anche riuscire a farlo nella vita quotidiana, nel mondo reale. El joc és diversió, divertimento. De vegades ens creiem que jugar és allò que fan els nens i és allò que fan els nens per aprendre. Això és, per mi és una gran mentida o és una veritat no acabada d'explicar. Juguem només per divertir-nos. Ara és veritat que quan juguem passen moltes més coses. Ja hi tornarem. L'obiettivo del gioco è il divertimento, l'intrattenimento. È per mostrare che giocare bisogna, per giocare bisogna fare ed attuare. No, giocando non si rischia nulla di essenziale al di là della gloria o della vittoria oppure della dignità nella sconfitta. El joc és repte. Si torno abans amb les comparacions que he fet amb altres productes culturals, si ho comparem en un llibre, en el joc tu veus el que passa i tu ets el que passa. Per tant, un joc és que tu penses, he arribat fins aquí, la propera vegada ho faré millor. Un llibre s'acaba sempre amb el repte del protagonista. En el joc, tu cada vegada penses, la propera vegada ho faré millor. I això no té res a veure amb guanyar o perdre. Il gioco è anche sfida, è avanzamento personale, è realizzare e migliorare le capacità personali. Non ci sono quindi limiti quando giochiamo. Giocare è un consentimento di costante miglioramento. El joc és igualtat. En poques activitats socials, com en el joc, tots som iguals. Tots els que estem a la taula, tots els que estem al carrer fent el que estiguem fent, tots som exactament iguals. Ningú sap més que els altres. Això, repeteixo, passa amb molt poques activitats socials. I el fet que el joc ens faci iguals, creiem que és una cosa que hem de posar sempre en valor. Il gioco è uguaglianza. Nel gioco tutti quanti sono uguali. Ed è così che quando un gruppo di persone giocano, accettano anche di rispettare un regolamento e quindi un patto di uguaglianza. Non importa quindi l'età, il sesso, qualsiasi altra condizione, quando si gioca l'altro, il giocatore, è come te. El joc és experimentació. Ja ho he dit abans, tornem i posem només un exemple. Hi ha un joc que coneix tothom, que són els escacs, on l'únic important és matar un rei. Clar, matar un rei no és una activitat que es pugui fer mai en la vida, mai. Em poso ja així només de pensar-hi. Però en els escacs és l'única cosa que importa. I això ens dona força per saber que en el món del joc tot és possible. Il gioco è sperimentazione. I giochi ci fanno pensare, ci insegnano a imparare dagli errori e dai successi. Come lo sport allena il corpo, il gioco allena la mente e mette in gioco le emozioni all'interno di un ambiente sicuro come quello del gioco. El joc és comprensió. Oi que diem moltes vegades que els joves ja no llegeixen? Oi que diem que ja no entenen les coses que llegeixen? Feu el que fem moltes vegades la gent que juguem. Doneu el reglament d'un joc a un nano de 12 anys i dieu que és ell qui l'ha d'explicar als altres. Veureu com es transforma en un mestre pels altres. I això és bo per ell i pels altres. Il gioco è anche comprensione. Perché spiegare un regolamento ai compagni di gioco rappresenta anche un doppio esercizio di comprensione e di dottrina sociale e di insegnamento. Niente ci fa imparare di più di capire e spiegare ciò che abbiamo capito agli altri. El joc és sociabilitat, el joc és estar junts, el joc és estar amb qui tu vols per fer el que tu vols durant una estona curta. No podem estar jugant sempre. Algunes de les frases lletges al voltant del joc és no tinc temps per jugar. O jugar és perdre el temps. Fem-les fora per sempre més. Jugar és guanyar temps amb els amics. Il gioco è socievalezza, è stare insieme. Spesso si dice che non abbiamo tempo per giocare, ma il tempo per giocare è importante perché ci dona del tempo di qualità in un contesto piacevole di comunicazione tra le persone e giocare quindi ci avvicina con gli altri. El joc és coneixement, també és coneixement. Abans he dit que no juguem per aprendre, però el joc, afortunadament, té grans efectes col·laterals.
d'aquells, diguéssim, no buscats. Juguem per divertir-nos, però quina mala sort, quan juguem també aprenem moltes coses. Quan juguem ens obrim portes nosaltres mateixos per conèixer noves coses. Il gioco è anche conoscenza, perché quando giochiamo si risveglia la voglia di sapere di più del tema del gioco e su come si sviluppa il gioco, che siano quindi i mondi immaginari, che sia storia o matematica. E quindi il gioco è il grande richiamo e il desiderio di sapere. Per sobre de tot, el joc és llibertat. El joc ens fa lliures. El joc ens fa pensar, ens fa decidir, ens fa negociar, ens fa cooperar. I si això no és un gran laboratori de ser millors ciutadans... Il gioco è libertà e famiglia, è libertà. Chi gioca per ragioni esterne, lui non gioca, nemmeno l'imbroglione gioca. E senza l'accettazione volontaria e sincera del regolamento non c'è partita. Giocare è semplicemente piacere. El segon eix de Barcelona Juga és la intervenció a la xarxa. D'això us en puc parlar molt poc, perquè ja us he dit al principi que som una plataforma que està naixent i que no, les coses sempre no són fàcils. No tenim ningú darrere que ens doni unes desenes de milers d'euros per fer una cosa que creiem que ens fa molta falta, que és una eina a la xarxa sobre el joc a Barcelona, on tot el que passa de joc a Barcelona estigui en una... diguem-ne, una petita xarxa social, on els usuaris i els informadors siguin les mateixes persones, on tota la gent que hi ha al voltant del joc, clubs, escoles, editors, botigues, etc., tinguin un lloc de referència on tot el que passa ho puguin saber al moment. La seconda area di intervento è l'intervento sulla rete ed è ciò su cui stanno lavorando, su uno strumento che possa offrire a tutti quanti informazioni su chi gioca, a cosa, dove e quando nella città di Barcellona. Vogliono costruire una rete sociale del gioco, dove gli utenti sono allo stesso tempo gli informatori e le persone che relazionano tra loro. Bé, aquí teniu els tipus d'usuaris d'una xarxa, sí, che sono els mateixos che informarien. Qui ci sono dei sinonimi degli utenti, ovvero gli informatori, che possono essere gli autori, gli editori, i negozi e tutti quegli altri. Bé, passem al tercer eix d'actuació. Per mi, i crec que per tot Barcelona Juga, el més important, que és el joc a l'escola. Creiem que el joc està maltractat a l'escola. És a dir, a les escoles hi ha jocs, moltes vegades aquests jocs no se'ls treu al precinte i, en moltes altres vegades, a l'escola volen jugar i no tenen ni un duro per poter tenir jocs. Passiamo ora alla terza area di gioco, che è portare il gioco a scuola. Sappiamo che il gioco a scuola è maltrattato perché gli insegnanti e gli alunni non hanno il tempo per giocare. Per questo si sono impegnati a portare nelle scuole di Barcellona un'esperienza innovativa su il gioco e quello che rappresenta. Cosa rappresenta quindi saper giocare come veicolo di arricchimento personale e sociale? Estem treballant en un document que trigarà, jo crec que trigarà temps a fer-se, amb mestres, amb pedagogs, amb gent de la universitat i amb gent del món del joc, un document que ha de demostrar que els nens que juguen a l'escola creixen, no sabent més coses, però sí creixen amb millors valors i més afermats. Stanno ora scrivendo un documento su come il gioco possa intervenire all'interno della scuola e su come i valori che accompagnano il gioco siano importanti per le scuole. Per cominciare, vam fer un'attività l'any passat che vam dir Sant Andreu tira el dau, che era un'attività, vam anar a unes escoles de Sant Andreu, vam arribar a uns 300 nens, sé que és encara un primer pas, que és molt petit. Aquest any estem treballant per arribar a més de 1.000 nens de cop, amb una activitat basada en el joc de taula, en el joc de deducció i en el joc tradicional, tota la vegada. Fins ara han estat sessions de 3 hores amb grups molt petits, és una activitat cara, s'ha de dir, però creiem que és una activitat molt positiva pel que hem vist amb els mestres. Sono intervenuti finora nelle scuole di Sant Andreu, un quartiere di Barcellona, nel novembre-dicembre del 2014.
Lì hanno convinto insegnanti e bambini a partecipare a una sessione con il gioco come unico protagonista. Si sono quindi rivolti a insegnanti, alunni e genitori e sperano di ripetere questo anche quest'anno e l'anno prossimo. Bé, això ja ho hem dit, el dossier aquest que està a disposició de qui el vulgui és un dossier que hem fet córrer per les escoles i això ens permet parlar amb els mestres i comprovar que efectivament els mestres que creuen en això tenen un problema, que el currículum no els deixa, que no hi ha hores i que no hi ha diners. Hanno quindi creato un dossier con delle informazioni sui giochi, li hanno quindi proposte gli insegnanti e le scuole per dargli la possibilità di includere i giochi all'interno del programma scolastico. Bé, aquestes diapositives que veien ara, aniré molt ràpid, hem traduït la terminologia de l'escola per què serveix jugar. Hem fet el decàleg, hem fet una adaptació en termes més propis del món escolar. Questi qua sono i tre punti da inserire nelle scuole per imparare quindi ad agire in modo autonomo, imparare a convivere e imparare ad essere cittadini e cittadine, tutto questo attraverso il gioco nelle scuole. Els objectius de l'actuació són desenvolupar aquestes capacitats, fer adquirir més habilitats, repeteixo el que ja hem vist amb el decàleg. Gli obiettivi dell'azione nella scuola quindi erano quello di sviluppare le competenze emotive, acquisire abilità per mantenere e migliorare il clima di convivenza, conoscere e comprendere e rispettare le diversità tra le persone e applicare in contesti diversi le diverse conoscenze e risorse di ognuno. Bé, veig que he parlat massa, ja acabo. Aquest era el repte que plantejàvem als nens i nenes a l'escola. Us el regalo en nom de Barcelona Juga, ho coneixeu de sobres. Quan juguem fem aquestes coses, descobrim, escoltem, imaginem, escoltem, col·laborem, entenem, ens emocionem, decidim, pensem, negociem, arrisquem, etcètera, etcètera. Els nens i nenes els dèiem abans de començar ara el que farem, després ens direu si és veritat que ha passat el que pensem que passa. Si quan jugueu voleu pensar una mica, aquesta llista és vostra i podria ser molt més llarga. I questa è una lista che ci lasciano. Quando giochiamo facciamo tutte quante queste cose, scopriamo, ascoltiamo, immaginiamo e tutto il resto. Quindi quando giochiamo possiamo pensare di fare tutte queste cose. I per últim, com que ens agraden les imatges, i amb imatges diem de vegades que ens expliquem millor, a Barcelona Juga hem volgut fer un vídeo sobre el decàleg. És un vídeo que ens vam preocupar que cada un dels punts del decàleg estigués en un lloc de Barcelona que ens semblava que explicava aquell punt. Aquest vídeo que està a la xarxa el podeu veure i gaudir sempre que vulgueu. Gràcies. El joc és cultura. Ho és com a obra humana de transmissió de coneixements, com a eina per interpretar el món mitjançant la metàfora de les mecàniques del joc. El joc és criteri. Quan juguem, prenem decisions. Triar un camí mentre juguem ens ajuda a saber que a la vida real també som capaços de fer-ho. El joc és diversió. L'objecte del joc és l'entreteniment. És fer veure que, actuar. No hi arrisquem res d'essencial, més enllà de la glòria efímera de la victòria i la dignitat en la derrota. El joc és repte. El joc és progressió personal. Realitza i millora les capacitats de cadascú. No hi ha límits quan juguem. És un sentiment de superació constant. El joc és igualtat. Quan un grup de persones accepten respectar el reglament, s'estableix una complicitat, un compromís personal dins d'un pacte d'igualtat. No importa el sexe, l'edat o cap altra condició. L'altre és un jugador com tu. El joc és experimentació. Els jocs ens fan pensar.
i ens ensenyen a aprendre tant dels nostres errors com els encerts. Com l'esport entrena el cos, els jocs entrenen la raó i posen en joc les nostres emocions dins d'un entorn de seguretat. El joc és comprensió. Explicar un reglament als teus companys de joc representa un doble exercici de magisteri social i comprensió. Res no fa aprendre més que comprendre i explicar el que hem après als altres. El joc és sociabilitat. Compartir el temps i l'espai pel plaer d'estar junts és necessari, vital i cada cop més difícil de fer. El joc ens dona temps de qualitat en un entorn amable de comunicació personal. Jugar acosta els amics. El joc és coneixement. Jugar ens desperta l'afany de saber més sobre el tema que desenvolupa el joc, siguin mons imaginaris, sigui la història o sigui la matemàtica. El joc és el gran esquer per les ganes de saber. El joc és llibertat. El trampós i el que juga obligat per raons externes no estan jugant. Sense l'acceptació voluntària i sincera del reglament, no hi ha partida. Jugar és gaudir.